You4Me en línia. Comencem des de la casella de sortida per estar junts amb els nostres amics, la nostra família, la nostra parella o amb tu mateix. Estar amb You4Me en línia en el moment que tu vulguis, de dia o a mitjanit o de bon matí, a ple sol. Surar al voltant de You4Me, com a estrella de dia, com a estrella de la nit. Viu la teva vida bé, amb bones sensacions. Estar junts amb bons nois, amb bones amigues, amb la teva parella i viure els millors moments des del planeta Terra. Escolto el so del rellotge, tic-tac, tic-tac. Escolto el teu mòbil. Estàs en connexió, no estem sols. Estem online, en línia, en aquest moment. No esperis, estem volant al voltant del nostre meravellós món.